Mendeley contempla diversos estils de citació. Aquests estils de citació els podem triar des de l'opció View Citation Style. En aquest exemple, seleccionarem l'estil de l'APA, és a dir, de l'American Psychological Association. Tanmateix, si en algun moment necessiteu triar un altre estil de citació, veureu totes les opcions que ofereix Mendeley clicant a More Styles. Des d'aquesta finestra i mitjançant el desplegable de l'opció Citation and Bibliography Language, podreu triar l'idioma que desitgeu per a les citacions i la bibliografia.